Bona nit. El comerç ha patit una important caiguda en les seves vendes. La baixada és fruit de la crisi econòmica, però també per l'important increment de l'IVA. Així ho ha apuntat un estudi elaborat per l'Escodi. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Almudena Almagro ha pres possessió aquest matí del càrrec de regidora en un ple extraordinari. Almagro substitueix Pere Navarro i es fa càrrec de la regidoria de Polítiques de Gènere. El Banc de Sang i Teixits ha posat en marxa la campanya de Setmana Santa, que s'allargarà fins al 21 de març. Els donants participaran en un sorteig d'una gran mona de Pasqua. Arrenca la 32a edició del Festival de Jazz amb l'actuació de Borrull i Ferràs a la Nova Jazzcava, un certamen per on passaran uns 300 músics internacionals que oferiran 25 concerts als escenaris habituals. L'esport terrassenc té en les darreres hores un nom propi, el de Sarai Gascón. La nedadora del Club Natació Terrassa va ser distingida ahir com a millor esportista de l'any 2012. Ho explicarem als esports, a més de parlar d'hoquei i herba i de la polèmica del copagament, també de futbol en l'última hora del Terrassa Castelldefels i de pàdel. L'Escodi ha fet una enquesta entre els comerciants catalans. Aquest estudi valora l'impacte de l'increment de l'IVA en aquest sector. Els professionals consideren que aquesta pujada de l'IVA ha fet baixar el seu nivell de vendes. L'augment de l'IVA és la segona causa de la baixada de les vendes, segons els comerciants. La primera és la crisi econòmica. Així es desprèn dels resultats de l'estudi sobre la repercussió de l'augment de l'IVA en el comerç català realitzat per l'Escodi. L'Escola de Comerç i Distribució ha fet l'enquesta a comerciants de tot Catalunya en tres moments diferents. Al setembre de 2012, quan va entrar en vigor l'augment, al novembre del mateix any, abans de la campanya de Nadal, i al febrer de 2013, en la campanya de rebaixes. En aquest període de temps, un 79% dels comerciants manifesta haver experimentat un descens de les vendes. A més, l'anunci de Brussel·les d'aplicar nous increments encara preocupa més el sector. Per contra, hi ha un 21% dels enquestats que reconeix que ha mantingut o ha augmentat les vendes. Aquesta situació estaria deguda a la captació de nous clients d'una banda i a la desaparició de part de la competència de l'altra. Un tercer factor, segons l'11% dels participants, seria que el seu negoci no s'ha vist afectat per la crisi. Amb tot, de l'estudi de l'Escodi es desprèn que, tot i que la majoria dels comerciants ha repercutit la pujada de l'IVA en els preus finals de tots els productes, hi ha una quarta part que en els primers 6 mesos de la pujada no ho ha fet. Parlem ara d'una nova reunió dels integrants de l'Eix de la B30. Es tracta d'un grup format pels 23 municipis situats al voltant d'aquesta via. Aquest dijous, els seus responsables han fet una sessió de treball a Terrassa. Regidors i tècnics municipals de les 23 poblacions de l'àmbit de la B30 han celebrat aquest dijous una reunió de treball al Teatre Principal. El projecte segueix en fase embrionària i s'estan enllestint els estatuts perquè agafi personalitat jurídica abans de presentar-lo ja oficialment en societat d'aquí a unes setmanes. Al ple de març de l'Ajuntament de Terrassa es podria aprovar la incorporació a l'Eix de la B30, un requisit que ja han complert alguns municipis. Aquesta entitat supramunicipal agrupa les poblacions per on passa la B30, la calçada lateral de la P7, de la Roca del Vallès a Martorell. A més, s'endinsa cap a l'interior, incorporant municipis com a Sabadell, Terrassa, Castellà i Sant Quirze, amb qui comparteixen una certa realitat econòmica. En total, 23 municipis que sumen una superfície de 485 km², una població que supera el milió d'habitants i més de 30.000 empreses. L'objectiu de l'entitat és treure el màxim profit de les potencialitats de cada municipi i posicionar-se com la fàbrica de Catalunya. Aquesta és la 5a reunió de l'àmbit de la B30 des que va començar a caminar el gener del 2011 amb un acte a Sabadell. En aquests 2 anys també s'han fet reunions de treball a l'Autònoma, Martorell i Mollet. Fa 4 mesos es va presentar el projecte a Barcelona. Més coses. Almudena Almagro és la nova regidora de Polítiques de Gènere. Almagro entra a l'Ajuntament de Terrassa després de la renúncia de Pere Navarro. El relleu s'ha fet efectiu aquest matí al Saló de Plens Municipal. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Terrassa amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo. Bé, doncs moltes gràcies. Sigui benvinguda a aquesta corporació municipal i, evidentment, en nom de tots els regidors i regidores,
desitjar-li molta sort i molts encerts en les seves noves responsabilitats. Gràcies. Moltes gràcies. D'aquesta manera, i coincidint amb la celebració del Dia de la Dona, Almudena Almagro Vargas ha pres possessió del seu càrrec com a regidora de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa aquest divendres 8 de març. Almagro agafa l'acte després de la renúncia de Pere Navarro, que va fer efectiva en el darrer ple ordinari del mes de febrer, celebrat el dia 28. La nova regidora ha rebut les felicitacions dels companys de partit, així com de la resta de regidors amb representació al consistori. Almudena Almagro Vargas té 41 anys, és diplomada per la UNED i emprenedora des dels 23 anys. Pel que fa a la seva trajectòria professional, ha participat a diferents societats mercantils dedicades a l'assessoria empresarial, agència d'assegurances, agència bancària i als serveis socials privats. També ha treballat en el sector bancari com a experta en inversions i com a oficial de notari. Mare d'una filla de 9 anys, li agrada l'esport, la lectura i escriure guions cinematogràfics i col·labora amb entitats de caire social com Acció Gent Gran. La nova regidora agafa el relleu de Polítiques de Gènere que temporalment havia assumit l'alcalde Jordi Ballart. Anteriorment, el càrrec havia estat en mans de Lluïsa Melgares i Fabiola Gil. I Terrassa ha acollit una jornada per a directives, empresàries i també emprenedores. Una sessió per tal de facilitar contactes entre empreses i professionals que ha coincidit amb el Dia Internacional de les Dones. Treballar en xarxa i facilitar els contactes entre empreses i professionals. Aquest és l'objectiu de la jornada Getting Contacts Women. La sessió coincideix amb el 8 de març, Dia Internacional de les Dones, i està destinada únicament a directives empresàries i emprenedores. S'hi han inscrit 140. La jornada s'ha iniciat amb una taula rodona titulada Emprendre en femení, que ha comptat amb 5 expertes en emprenedoria i creació d'empreses. Cadascuna des de la seva faceta professional ha parlat de les característiques de les dones empresàries i de les diferències amb els homes. No autolimitar-se i posar en valor els coneixements i les experiències són alguns dels consells de les expertes. Que no s'autolimitin i que valorin el que saben no només en coneixement, sinó en experiència. Amb l'experiència, per exemple, del que s'ha parlat molt, que és de la capacitat de la dona per fer multitasking, que és de fer diverses coses a la vegada, perquè la vida normal de cuidar els fills, de cuidar la casa, de treballar, et fa que hagis d'estar amb diverses coses a la vegada i al cap pensant en diverses coses, i això és un valor també per la feina, i per tant posar en positiu tot el que sap i sobretot no autolimitar-se d'entrada. Les participants també han tingut temps per establir contactes amb altres dones assistents que potencialment poden esdevenir clientes, proveïdores o sòcies. Aquesta és la cinquena jornada per fer contactes impulsada per l'Ajuntament de Terrassa amb la col·laboració de l'empresa Suma Systems. Avui s'ha celebrat la festivitat de Sant Joan de Déu. Es tracta del patró dels bombers. I a Terrassa, com també a la resta del territori, els membres del cos han commemorat aquesta jornada tan especial. Cada 8 de març els bombers celebren el dia del seu patró, Sant Joan de Déu, un religiós portuguès que va salvar de les flames els nens d'un hospital. Com és tradició, la commemoració ha estat encapçalada per una missa que a Terrassa ha tingut lloc al mateix parc de bombers. Hi han assistit membres del cos, veterans, autoritats polítiques, amb la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labori, al capdavant, i també un grup de representació de la policia municipal. El parc de Terrassa compta amb una quarantena de bombers, un nombre d'efectius que fa temps reclamen que s'incrementi. També des de fa anys està pendent la construcció d'un nou edifici que substitueixi l'actual, que ja ha fet 30 anys i s'ha quedat petit i desfassat. Bé, doncs ara mateix, amb la situació que tenim global, la veritat és que no ha millorat aquesta situació. Ara, en el parc aquest any, o en aquests propers mesos, s'han jubilat 3 persones, es jubilaran 3 persones, i de moment no es reposaran, en un principi, al qual el personal quedarà una miqueta per sota del que tindria que estar. El Parc de Bombers de Terrassa és un dels de la regió metropolitana que més sortides pròpies fa. Els incendis urbans i les assistències tècniques són les tipologies d'actuacions més freqüents. I d'altra banda, el Banc de Sang a Terrassa ha presentat la campanya de Setmana Santa. Fins al proper 21 de març, els donants participaran a la rifa d'una gran mona de Pasqua. Un cop més, l'objectiu principal és incrementar el nombre de donacions.
El Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central té en marxa un any més la campanya de Setmana Santa, que s'allargarà fins al 21 de març. Els donants participaran en una rifa que els podrà donar l'oportunitat d'aconseguir una mona gentilesa de la pastisseria Benages. Els responsables del banc, situat a les instal·lacions de Mutua de Terrassa, tornen a fer una crida a la població perquè vagi a donar sang. En l'actualitat hi ha una mitjana de 30 donants diaris, quan la xifra ideal seria arribar a la quarantena. Intentem també és que hi hagi reposició de donants i que vinguin donants joves, perquè clar, ja van sortint els donants de tota la vida, es van arribant a l'edat doncs, que ja no poden donar, i la veritat és que la reposició no es fa amb la mateixa intensitat. Per donar sang és necessari gaudir d'una bona salut, tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuït pels donants. I no deixem encara l'àmbit sanitari. I és que Comissions Obreres va presentar una demanda contra la direcció de Mutua de Terrassa per intromissió sindical. El cas fa referència als cursos de formació per a metges residents de 2011 i 2012. Llavors, Mutua va reservar mitja hora perquè els representants del sindicat Metges APF presentessin el seu projecte als assistents. Ara la sentència diu que s'ha vulnerat el dret a la llibertat sindical. També considera limitat el principi d'igualtat a l'activitat sindical, un fet que el sindicat Comissions Obreres qualifica de victòria moral. Ara, Comissions Obreres valora si presentar un recurs perquè la direcció de Mutua sigui sancionada econòmicament per la via administrativa. La maquinària, diguem-ne, no? Els monitors... Canviem ara de tema. Òmnium Cultural ha organitzat un debat sobre la independència. L'acte s'ha celebrat aquest dimecres al Centre Cultural, un espai que ha quedat petit, i és que molta gent l'ha hagut de seguir des del vestíbul del centre. A la taula rodona han participat noms com ara el president de Reagrupament, Joan Carretero, la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, el secretari d'Organització de Convergència Democràtica, Josep Rull, o el diputat d'Esquerra Republicana, Alfred Bosch, entre d'altres. Cadascun dels ponents s'ha defensat el full de ruta que ha considerat més factible per tal d'assolir la independència de Catalunya. No sé exactament en quin punt som, malament, però... i fer servir l'Scrabble per tal de difondre i també d'enriquir el català. Aquesta és la iniciativa de tres restaurants de Terrassa. El Cafè Teatre, la Muntanyeta de Vallparadís i el Cim de la Mola organitzaran partides als seus locals. L'Scrabble és un joc lingüístic de sobretaula on cada jugador ha de col·locar les seves fitxes en un tauler de 15x15 caselles i formar una paraula. En funció del número de lletres col·locades i les bonificacions d'algunes caselles, el mot tindrà uns punts. Cada lletra compta diferent. Per exemple, la A, la E, la S o la R, molt comuns, valen un punt. En canvi, la C trencada, la X i els dígrafs L geminada i NY, poc habituals, valen 10 punts. La partida finalitza quan acaben les lletres i guanya qui més punts ha aconseguit. Jocs com aquest són una eina molt útil per enriquir el coneixement d'una llengua i fins i tot per aprendre-la. Per això, el Centre de Normalització Lingüística dona suport a una iniciativa de tres locals de restauració. Els restaurants Cafè Teatre, la Muntanyeta de Vallparadís i el del Cim de la Mola organitzaran partides d'Scrabble als seus establiments. El Cafè Teatre, els dilluns i els dimecres de 10 a 1 i els divendres de 6 a 8. A la Muntanyeta, els dimarts i els dijous de 10 a 1 i de 3 a 5. No es tracta de guanyar ni perdre les partides, sinó de jugar-les. De jugar-les i en benefici propi. Perquè el fet de jugar una partida d'Scrabble en català, o ben segur que ja haurem guanyat. Perquè haurem acabat la partida sabent alguna cosa més que no pas l'havíem començat. El tret de sortida de les partides d'Scrabble en català s'ha donat aquest dijous al Centre de Normalització Lingüística. Després de la signatura d'un conveni amb el darrer establiment adherit, el president de la Federació Internacional d'Scrabble en català, Octavian Mucano, ha explicat el funcionament del joc i alguns trucs per maximitzar la puntuació. A continuació, els assistents han pogut posar en pràctica les seves habilitats lingüístiques i fer la primera partida d'Scrabble. Doncs com cada divendres, temps ara per fer un repàs al més destacat de la informació esportiva. Com sempre, ho fem de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit. Bona nit, Òscar, benvingut. Que ja feia dies que no ens veiem. Ja feia dies que no ens veiem i tant. Segur que m'has trobat a faltar. Moltíssim, ja ho saps.
Aquests dies, o més ben dit aquest dia, em sembla que té un nom propi pel que fa als esports, que és el de Sarai Gascón, que després de ser finalista durant molts anys, aquest any s'ha endut el premi a millor esportista. Sí, sí, recordem que havia estat guanyadora al premi com a millor esportista adaptat, havia estat finalista com a millor esportista de l'any, i li ha tocat ja guanyar aquest guardó. Després de 3 anys, veiem com Xavi Hernández s'emportava aquest premi al millor esportista terrassenc. Ahir a la nit va ser Sarai Gascón qui es va emportar aquest preuat guardó. Aquest, però, només va ser un dels molts premis que es van lliurar en la festa de l'esport agrenc. La nedadora del Club Natació Terrassa, Sarai Gascón, ha estat designada millor esportista agarenca de l'any 2012 durant el certamen Nit de l'Esportista, que ha tingut lloc aquest dijous al restaurant Imperial. Gascón succeeix Xavi Hernández, guanyador les darreres 3 edicions. Les dues medalles aconseguides per la nedadora als Jocs Paralímpics de Londres han pesat molt en la decisió del jurat, però també els valors que transmet a través del seu esport. Gascón, que ja havia guanyat en altres edicions el Premi a l'Esport Adaptat, es converteix en la primera esportista paralímpica distingida amb el màxim guardó en la Festa de l'Esport Agarenc. I aquest any ha sigut un any molt important per mi. I això també en uns Jocs Paralímpics haver guanyat dues medalles, per mi és tot un orgull. Home, jo estic molt contenta això d'haver aconseguit tot el que he aconseguit i d'avui haver guanyat aquest premi, que això per mi és tot un orgull. I jo tot el que sigui per representar els Paralímpics, de l'esport, molt millor, ja que tots estem lluitant per un repte personal. El Club Natació Terrassa ha estat un dels protagonistes de la gala, ja que ha rebut més d'un premi. El nedador Albert Puig ha tornat a repetir com a millor esportista promesa. Jordi Valls, extècnic del natació i segon de Miki Oca a la selecció femenina de waterpolo, ha rebut el premi a millor entrenador, mentre que l'expresident Jesús Cortés, que no ha pogut assistir per motius laborals, ha rebut la distinció a millor dirigent. La Joventut Esportiva Terrassa s'ha emportat el premi a la millor entitat. No ha estat aquest, però, l'únic guardó per l'esport de la Cistella. La Ciutat del Bàsquet Català ha estat distingida amb el Premi a l'Organització d'Esdeveniments Esportius, mentre que l'historiador Joaquim Verdaguer ha rebut el guardó a la dedicació esportiva. L'equip masculí d'hoquei de l'Atlètic ha repetit com a millor equip. Aigües de Terrassa ha rebut la distinció a la col·laboració econòmica. L'escola Joaquima de Bedruna a l'esport escolar i l'equip de bàsquet Pingüí de Fopar a l'esport adaptat. L'organització ha fet 3 mencions especials a l'exdirectiu del natació Francesc Hurtado, l'exfutbolista Andreu Capó i el desaparegut Josep Colomer, expresident del Club Deportiu Terrassa i olímpic d'hoquei. Durant la nit de l'esportista, un dels temes de conversa i de debat entre els assistents va ser el copagament per ser internacional d'hoquei en les categories inferiors. Avui els oferim la justificació de la Federació Espanyola i les veus crítiques que han sorgit en diferents àmbits d'aquest esport. Una mesura no desitjada però necessària. Així justifica el president de la Federació Espanyola d'Hoquei, Santi Deo, el cànon que hauran d'abonar els jugadors per competir amb les seleccions de categories inferiors. Una decisió forçada per la crisi global, però també pel descens de fins un 75% acumulat en 4 anys de les subvencions que rep de l'Estat i de la impossibilitat de trobar cap espònsor que aposti per l'hoquei herba. És un esport que no té recursos propis. La situació econòmica actual fa molt difícil obtenir recursos propis, per tant, el jugador té que aportar alguna cosa per poder nosaltres continuar tenint aquesta activitat esportiva. Una decisió fortament criticada des de tots els àmbits de l'hoquei. No podem permetre que pel fet de participar a les seleccions estatals de hoquei els jugadors tinguin que pagar, el fet que representa un esforç fonamentalment per les famílies. És una decisió que no agrada, però coneixem la situació de la Federació Espanyola, que té moltes dificultats. Esclar, nosaltres, com a clubs, home, ens convé que els nostres jugadors, les nostres seleccions, estiguin competint, perquè si no això, cada vegada estem fent passos enrere. No? Ho trobo fora de lloc, vull dir, a més es pot crear el que ja s'ha dit, no? Que pot ser que hi hagi algun jugador que no pugui pagar-ho i altres que sí. La Federació ha dit, s'estudiarà el cas que no el pugui pagar, però clar, això pot crear també un precedent de que tothom digui que no pot pagar. Considerem que avui no correspon aquest copago per part dels jugadors. Jo diria que el que correspon és fer una selecció esportiva i no selecció econòmica, que és el que ens podem trobar
mal temps. Bé, jo espero que reconsiderin aquesta posició. En tot cas, els criteris d'elecció dels seleccionadors es faran únicament sota paràmetres esportius i la federació té previst un fons per ajudar econòmicament aquells jugadors que no s'ho puguin permetre. Deó desitja que aquesta sigui la darrera mesura antipopular que pren com a president. En tot cas, afirma que és transitòria, tot i que no ha sabut assegurar quan deixarà d'aplicar-se. Precisament alguns jugadors que ja formen part de les seleccions estatals inferiors es donen cita aquests dies al Júnior de Sant Cugat, a seu del Campionat d'Espanya de Seleccions Autonòmiques sub-16 en categoria masculina i femenina. El combinat masculí ha guanyat els tres primers partits contra València per 5-0 i contra l'Aragó per 8-1 i davant Andalusia per 6-1. L'objectiu de l'equip que dirigeix Oriol Torres és retenir el títol a Catalunya després del subcampionat de l'any passat. Per la seva banda, el combinat català femení també ha superat amb bona nota els seus tres primers compromisos. En el seu debut, Catalunya ha superat 6-0 València, contra Cantàbria ha estat per 1-0 i davant Andalusia per 3-0. L'equip de Jordi Barrio també es va proclamar subcampió l'any passat. Les finals seran diumenge, la femenina a les 11 del matí i la masculina a la 1 de la tarda. Massa gent! Calma! Deixem l'estic i parlem de futbol. Després de guanyar a Rubí, el Terrassa s'enfronta diumenge al Castelldefels, amb l'objectiu de sumar els 3 punts a casa. No li queda un altre al conjunt de Miqui Carrillo si encara vol aspirar al play-off. La victòria del Terrassa al camp del Castelldefels per 0-3 en la 8a jornada de Lliga va significar un punt d'inflexió per a l'equip de Miqui Carrillo. A partir d'aquell partit, els agarencs van sortir del pou de la classificació, encadenant 4 triomfs consecutius i 8 jornades seguides sense conèixer la derrota. Aquest diumenge, el Terrassa rep els del Baix Llobregat a l'Olímpic, amb l'obligació de sumar els 3 punts si encara vol estar a temps de reenganxar-se al play-off. Només 7 punts separen els de Carrillo de la quarta plaça, que continua ocupant el Manlleu. Si no es guanya, de poc haurà servit la victòria a Rubí. Aconseguir el triomf, però, no serà gens fàcil. El Castelldefels, que és 15è amb 27 punts, arriba en el millor moment de la temporada. Porta 4 jornades consecutives sense conèixer la derrota, sumant els 3 punts al camp del Sant Boià i empatant a casa contra el Manlleu en les darreres 2 setmanes. Per aquest partit, el tècnic del Terrassa no podrà comptar amb Òscar Céspedes. El migcampista va veure la 5a targeta groga a Rubí i haurà de descansar un partit. Miguel Ángel, que arrossegava molèsties durant la setmana, estarà a punt per defensar la porteria, mentre que Raúl Barriendos és dubte per problemes musculars al soli. Francesc Galán Baró serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. I acabem parlant de pàdel. Dilluns arrenca la segona edició de l'Open Ciutat de Terrassa Vis-a-Vis, un torneig que aplega els amants d'aquest esport en categoria amateur. El circuit inclou 3 proves, la primera d'elles a Can Sales. Per algun motiu... El proper dilluns arrenca les instal·lacions de l'Atlètic de Terrassa la segona edició de l'Open Ciutat de Terrassa Vis-a-Vis Padel Cup, una competició que plegarà els aficionats amateurs d'aquest esport. Aquest dijous s'ha fet la presentació d'aquest torneig que inclou 3 proves. A més de Can Sales, les pistes del Terrassa Esports i del Club Natació Terrassa albergaran les altres 2 els mesos de maig i juny. Cauen del circuit respecte a la primera edició Basic Fit i Virgin Active, ja que l'organització requereix un mínim de pistes. El torneig es divideix en 9 categories, primera, segona i tercera, en funció del nivell del participant, tant en masculina, femenina com mixta. Aquesta última modalitat és una de les novetats de la competició, així com la garantia que té el jugador de disputar un mínim de 3 partits en lloc de 2 i l'establiment d'un rànquing esportiu. Els jugadors, per inscripció, per guanyar partits, per arribar a finals i per guanyar campionat, dins de la seva categoria, van acumulant punts, de manera que els 2 millors classificats individualment al rànquing tenen un convit especial, una invitació gratuïta per jugar al Megamaster. El Megamaster, que es disputarà a Barberà el mes d'octubre, hi participaran els millors classificats de cadascuna de les 9 categories dels 4 circuits vis-a-vis: Terrassa, Sant Cugat, Granollers i Sabadell. L'any passat, 450 jugadors i jugadores van prendre part en la primera edició del torneig. Can Sales arrencarà amb 60 parelles.
Bé, doncs amb aquest apunt de pàdel, Òscar, ho deixem aquí, no està gens malament. El teu retorn, t'has donat ok, pàdel, futbol, sí, una miqueta de nit de l'esportista, que millor que tornar parlant de la nit de l'esportista. Una miqueta de tot i un divendres complert pel que fa a la informació esportiva. Vaya. Tornarà tota aquesta informació esportiva dilluns. I molta més dilluns aquí mateix a Canal Terrassa Vallès. Joan, moltíssimes gràcies, bona nit i bon cap de setmana. Igualment. Adéu. Adéu. 3 de sortida al Festival de Jazz de Terrassa. Aquest dijous s'ha fet el primer concert a la nova Jazzcava. Enguany, prop de 300 músics oferiran fins a 25 actuacions a diferents punts de la nostra ciutat. Arrenca la 32a edició del Festival de Jazz de Terrassa amb l'actuació de Borrull i Ferràs Quintet, que presenten disc i enceten el cartell oficial a la nova Jazzcava. Un certamen per al que hi passaran uns 300 músics internacionals que oferiran 25 concerts als escenaris habituals. A la inauguració, el president dels Amics de les Arts, el director general d'Empreses Culturals de la Generalitat i també l'alcalde de Terrassa han coincidit en destacar la importància estratègica del festival, malgrat els ajustos pressupostaris. Que aquest festival, amb l'esforç de contenció que tots plegats fem, però que tots plegats amb la nostra aportació fem possible, és segurament, en aquestes circumstàncies, més imprescindible que mai. Que és un festival que no només està considerat estratègic perquè tingui un pes específic molt important a nivell de Terrassa, sinó que és un festival que a nivell de tot Catalunya porta gent cap aquí i introdueix aquests nous públics al jazz que per nosaltres són tan importants. Que hem de concebre també el jazz, la música, la cultura, com un element de promoció econòmica, com un element doncs, que també ens ha de fer sortir d'aquesta situació complicada, que ens ha d'ajudar doncs, a dinamitzar l'economia, el comerç i el turisme a la nostra ciutat. A partir d'avui i fins al dia 23, la nova Jazzcava, el Centre Cultural, la Plaça Vella i la Plaça de Catalunya acolliran les actuacions del vocalista nord-americà Gregory Porter, el bluesman texà Lucky Peterson o la pianista californiana Joan Brecken com a músics més destacats. També actuaran el col·lectiu novaiorquès Opus 5 i els músics de Mujaz T, una nova formació que revitalitzarà les jam sessions a la ciutat. El festival reconeixerà aquest any com a Jazz Terrassman el músic argentí Horacio Fumero, un habitual a Terrassa. Una altra de les novetats d'aquesta edició és el canvi d'ubicació del Picnic Jazz que passa a fer-se el 17 de març al torrent de la Font d'en Sagrera, també al parc de Vallparadís. El festival d'aquest any manté l'actualitat i la qualitat dels concerts amb una programació més curta però completa que combina músics de fora amb una trentena de músics catalans. Doncs és tot. D'aquesta forma arribem al final de l'informatiu d'avui. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i també a la Ràdio Municipal de Terrassa. Com sempre, gràcies per la seva atenció. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.